Això avui serà una mica farragós i ple de números. Potser es fa una mica pesat, però toca. I tant que toca. El Nàstic ha tancat la Lliga regular segon classificat amb 70 punts. 20 victòries, 10 empats i 8 derrotes. 40 gols a favor i 24 en contra. Ha estat l'equip menys golejat de la categoria. Des de que existeix això de la primera federació o la segona B, aquest Nàstic, el de Dani Vidal, és el tercer millor que hem vist. Darrere del de Jordi Gonzalvo, la temporada 96-97, va fer 75 punts, i el de Vicente Moreno, la 2014-2015, en va fer 73. Darrere va aquest amb 70. El de Jordi Gonzalvo no va aconseguir l'ascens. El de Vicente Moreno sí que el va aconseguir. I això és molt important. Aquesta temporada, que ja és per a la història del club, no assegura res, perquè ara arriba aquella maleïda promoció d'ascens on, si repassem la història del Nàstic en les promocions d'ascens, hem ensopegat més vegades que no pas hem assolit l'èxit. Això que ve ara, la promoció d'ascens, no serà gens fàcil. Res de confiances ni excessos d'eufòria. Ja hem dit altres vegades que hi ha una cosa que ens agrada molt. Tenim els partits decisius a casa. Els decisius els jugarem al nou estadi i l'afició li tocarà respondre. Aquesta serà la setzena vegada, que intentem pujar des de la tercera categoria a la segona categoria del futbol estatal. Setzè intent. Hem pujat 3 vegades. Fins ara, 3 de 15. 3 de 15. Aquest serà el 16è intent. Ens hem estavellat contra Villarreal B, Llagostera, Numancia, Les Palmes, Mahó, Jaén, Castelló, Europa, Hospitalet, Sevilla Atlético, Mallorca i Rayo. Els que hem assolit l'èxit ja els vam repassar la setmana passada. Estem preparats, tenim clara la nostra identitat, les virtuts i els defectes. Ah, i 2 apunts perquè no me'n puc estar. Necessito exterioritzar-ho. Això de l'horari. Lamentable. Però lamentable, eh? A mi que no em venguin burres des de la federació de posar els horaris per separat de les 4 eliminatòries d'ascens a la segona divisió. No em serveix. Lamentable jugar un diumenge a 9:15 de la nit. És per flipar, de veritat. També us he de dir una cosa. Sort que no ens ha tocat jugar al nou estadi a aquesta hora d'un diumenge. Que sigui fora i no a casa. Jo prefereixo jugar a casa en un altre horari. I segon apunt també important. Si ell vol, Dani Vidal està renovat, passi el que passi a partir d'ara. Perquè té una clàusula, el seu contracte, on diu que si juga la promoció d'ascens, té l'opció de seguir una temporada més. Jo crec que fa dies que el club hauria d'haver fet el pas i no hauria d'haver quedat condicionat a jugar la promoció. Com ho veus? És el podcast setmanal del Nàstic de Ràdio Ciutat de Tarragona. Antoni Pinilla, com estàs? Hola, Carles, què tal? Ja, quan rius m'agrada perquè això vol dir que això té bona pinta. Sí, té bona pinta i a més és com dius, avui és un dia per fer balanços, sí, i sí, fer sí, comptes sí, sí. I el que hem fet i el que no hem fet. I bueno, és, a mi m'agrada. Va, profe, Sempre diem, no? Hem de posar notes. I sí, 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 sí. Doncs, m'agrada, profe. I fer anàlisi, doncs avui és un bon dia per fer-ho. Mira, després ampliem, però va, profe. Profe, no profe, digues això. 38 jornades de Lliga, segon classificat, 70 punts, 20 victòries, 10 empats, 8 derrotes, 40 gols a favor, 24 en contra. Nota, de l'1 al 10. Excel·lent. Boníssim. Sí, perquè no hi ha un altre camí que valorar el que ha fet aquest equip. Venim d'alguna temporada molt complicada. L'equip no ha estat les últimes temporades capaç de competir a aquest nivell i aquesta temporada s'ha aconseguit. No s'ha assolit l'ascens directe, però això és algú molt complicat. Hem de tenir en compte que hi havia un club, un equip que sí. Ha demostrat que estava molt fort, que tenia molt bon equip, que eren els favorits i ho han demostrat al camp. I el Nàstic ha estat allà tota la temporada. Des d'un bon començament, que va començar com a líder amb una bona ratxa de resultats, s'ha mantingut allà amb regularitat, amb una identitat molt definida, sí. I jo crec que això és el millor que pot tindre un equip. Una identitat definida, una regularitat, una competitivitat, i tot això ho hem vist al llarg de la temporada, amb pitjors partits, millors, bones ratxes, dolentes, però l'equip s'ha mantingut sempre amb un nivell alt
I la valoració no pot ser, no pot ser una altra que una valoració excel·lent de lo que ha fet. A nivell defensiu, magnífic. És a dir, amb aquestes dades... Més que excel·lent seria, sí, segurament. Sí, és que amb aquestes dades jo crec que poden ser històriques, segurament. Això no, no ho he mirat, però per mi segur que són dades que molt difícils d'assolir, i és difícil que s'hagin assolit d'altres temporades. I, bueno, amb una entitat definida, t'agradarà més, t'agradarà menys, jugaries d'una altra forma, tu faries una altra cosa, que tots som entrenadors, sí, sí. Però el que té, el que tenim clar i l'anàlisi objectiu de l'equip és que l'equip sap el que juga, té molt definit el que vol fer al camp, té les 4 o 5 coses importants per l'equip, les fa realment bé, això que hem dit de defensa, de ser molt constant, de ser regular, d'aprofitar l'estratègia, tots els inputs que defineix un equip que és competitiu, els té aquest equip, i jo crec que això és el millor que se pot dir d'un equip. Que juga molt bé, que no juga bé, que t'agrada, que no t'agrada. Això són gustos. Són gustos, sí. I estils de joc, no? Però el que està claríssim és que el més difícil de fer un equip és crear una identitat, que tothom se senti còmode i que tothom vagi a una. I aquest equip se nota que va a una. Tots els que formen part de l'equip, quan surten, saben el que necessita l'equip per ser competitiu, i això es veu cada partit. Jo tinc la sensació que has parlat molt de les virtuts a l'hora de fer aquest balanç. Clar, té algun defecte també, segurament. Bueno, els defectes. Jo sempre, quan parlo de defectes, pots parlar de coses que t'agrades més o menys. Sí, també és veritat. També és veritat. Però clar, també al final veritat. Has de posar tot a la balança. Sí, sí. I llavors, jo crec que... Clar, pesa més clar, això, bo. És que, pesa clar, molt més. Si volem, podem treure un munt de coses, d'aspectes en els que l'equip ha de millorar i podria fer-ho millor. Però al final això... Aquest no és un món perfecte, i el futbol mai... hi ha equips que ho facin tot bé i que puguis dir que són rodons, no? Sí. Llavors aquest equip té les virtuts que han destacat i algunes carències que tenen a veure amb el mateix estil de joc, amb el mateix model. Clar, és que la carència té a veure amb la gran virtut. Clar, clar. És evident, no pot ser això... Si perdem per un costat, clar, sí que és veritat que podem guanyar, però perdem per un costat. I és evident que és així, el futbol no té secrets, no? I si tu... juguessis d'una altra forma, podríem valorar que podria ser molt més fluid futbolísticament, parlant a la pilota en fase ofensiva, tindries més velocitat de pilota, generaries més en atac, però clar, series un equip... És difícil fer això i ser un equip que no sigui més vulnerable. Jo crec que parlaríem de que defensivament patiries més, perquè estaries més obert, t'exposaries més, i al final tu has de triar, no? És a dir, has de triar la forma que vols jugar, i com he dit, a mi... El que em sembla més difícil en un equip és que aquesta forma, aquesta filosofia de jugar s'aconsolidi, que tothom vagi a una, que tothom cregui en ella, en aquesta forma de jugar, que és la més adient per l'equip, i això es respira. Respira l'equip quan el veus i quan veus un partit, quan veus com competeixen, doncs, quan veus que tothom que surt amb la mateixa idea... I jo crec que això s'ha aconseguit aquesta temporada, independentment de com acabi, de què ha passat, de que no s'ha assolit l'ascens directe, de que hagis acabat millor o pitjor, de com acabi al final aquesta temporada. Jo crec que la trajectòria d'aquest equip sempre s'hauria de valorar de forma excel·lent, perquè la feina ja està feta. Sí. En el sentit de que quan van sortir el primer dia de temporada van dir que l'objectiu havia de ser jugar al playoff, i ara arriba el bo, arriba el bonic, i ara s'ha de gaudir, i és difícil gaudir d'una situació com aquesta, perquè ara deies, tu parlaves del, m'ha creat l'atenció, el maleït playoff. Sí, sí, el maleït. Doncs, sí, miro la història del club, eh? Miro la història del club. Sí, però la història està molt bé, però jo crec que... 3 de 15. De vegades s'ha de pensar... mirar cap endavant en comptes d'enrere i pensar, doncs, que el que ve és el millor. M'encanta això de posar-li excel·lent. Una curiositat, ara encara hem de fer un altre balanç, eh? Però una curiositat. Com condiciona l'excel·lent ara pujar o no pujar? Condiciona alguna cosa? Ara que el que pugui passar en aquests 4 partits, si són 4? T'acabo de dir que per mi... Res, ja està. No, per mi la nota de la temporada és aquesta. Sí, sí. Evidentment, ara
falta a l'objectiu final. La cirereta, però, clar. Clar. Però això és, si hem dit que era difícil competir, assolir aquesta posició, o l'ascens directe, que s'ha vist que era complicada pel nivell del Depor, doncs jo crec que ara hem de ser conscients de que ara tenim davant una oportunitat de pujar, però que serà complicat. Ningú pensi que el Ceuta serà un equip fàcil, que serà un rival assequible, i el que vingui després, si tenim la sort de passar, doncs no serà tampoc complicat. Ara hi ha tensió, per això deia que hi ha aquesta contraposició entre la tensió i gaudir d'això. Doncs jo crec que l'equip que millor s'adapti amb això, que gaudeixi, que no pateixi i que ho vegi com una oportunitat, jo crec que són els equips que poden treure el cap en aquest playoff. Deixa'm, abans d'entrar en la promoció de Cens, perquè entrem ja, però quan un fa balanç de la temporada, posa nota, ja ho ha fet, Profe Pinilla ha posat nota, les virtuts i els defectes, i em falta una altra cosa. Et quedes amb algun nom propi d'aquesta temporada? Difícil quedar-se amb algun nom propi, perquè precisament el que ha destacat d'aquest equip, i hem posat en la balança en un costat, que és el que pesa, és que l'equip té una identitat clara, que tothom que surt ho fa sortint amb la mateixa idea, i és difícil destacar a un, dos o tres jugadors per davant de la resta, i això és una virtut d'aquest grup, no? Que funciona com un equip, de que és difícil també en una categoria com aquesta que hi hagi jugadors que marquin grans diferències, i normalment el que marca la diferència és funcionar com un equip, com un tot, i això ho ha fet aquest equip, i precisament per això és difícil destacar una figura concreta. És a dir, a mi sempre dic que m'agrada englobar-ho tot, però realment, si fas l'anàlisi, per mi, sense posar el focus, perquè no m'agrada posar el focus, jo no posaria tant amb el jugador, sinó amb el Dani Vidal i el seu grup, no? Perquè, de fet, ell era un entrenador, quan apostaves per ell, de risc, en el sentit que no tenia experiència, jove, molt jove, no tenia experiència professional. La temporada passada va acabar i va haver-hi dubtes de si era la figura adequada o no, i bueno, jo crec que la seva feina, la feina del seu equip està demostrant. Aquest seria el nom propi, segurament. Sí, de fet sí, perquè sempre hem dit els jugadors són els protagonistes del futbol, i és així. Però al final ha d'haver-hi algú que aglutini, que lideri, i aquest és el paper de l'entrenador, que jo crec que amb el seu perfil té molt de mèrit, no? Que és a dir, que sigui el seu equip el que hagi liderat aquest excel·lent temporada, com he dit. Per això no m'agrada focalitzar en l'entrenador i tal, perquè penso que són els jugadors, i sempre he pensat que els jugadors han d'estar al focus, però si rasques una mica, jo no, m'acosta més pensar en un, dos, tres jugadors que pensar veritablement en que la feina que s'ha fet des del cos tècnic i la figura d'entrenador, doncs jo crec que s'ha de remarcar. Diumenge, 9:15 de la nit. Bon horari, Toni, et sembla? Anirem a dormir tard diumenge. No, inexplicable. No, no, clar, és flipant. Suposo que aniran fent horaris perquè no coincideixin, però sí, sempre han coincidit els play-offs i no ha passat res. És a dir, no crec que l'afició del Màlaga estigui mirant el nostre partit, o nosaltres el del Màlaga, o el del Barça Atlètic. No sé, jo no entenc massa. I bueno, però federació, així està. Aquest horari, perquè és inexplicable jugar un diumenge a aquesta hora. Jo he dit, per sort no és a casa, perquè un diumenge a 9:15 de la nit al nou estadi no és una hora per jugar una promoció de Cens. Un diumenge, eh? És a dir, és diumenge, eh? Ja, però tot pot anar... Si és dissabte, mira, encara tu... Però diumenge... Tot pot anar pitjor, és a dir, no cridis a la mala sort i que no et posin el partit el diumenge a les 10 de la nit. Val. Perquè, bueno, veient el de les 9:15 del diumenge... Ja no ve d'aquí, clar. Ja no ve d'aquí. Val, perfecte. Molt bé, dit això, Toni, abans has dit una cosa, promoció de Cens. Ara, del Ceuta tampoc no podem parlar massa. Perquè jo no l'he vist, sincerament. Per això està el cos tècnic, per analitzar-lo, que segur que aquesta setmana serà intensa, tot i que jo crec que ja l'estan analitzant des de fa uns quants dies. Però tu deies, s'ha de buscar l'equilibri entre gaudir d'aquesta promoció i la possible pressió. El Nàstic pot tenir pressió també en aquesta promoció? Sí, clar que té pressió. Els jugadors saben que l'equip i aquest club fa anys que no està al futbol professional i que necessita fer aquest pas endavant. I és evident que aquesta pressió es nota. I aquesta pressió és bonica, també. Sí, sí, sí. Perquè és el que té jugar, no? Amb un bon club, amb una ciutat que té una transcendència i un seguiment, amb una afició que està darrere, no és el mateix que d'altres clubs, que també són molts clubs, però no tenen aquest seguiment, no tenen aquesta afició darrere. I jo crec que això té la part bona i la part dolenta.
per mi la part bona sempre s'ha de positivitzar, no? I en principi per a mi és algo bo, és com pensar en el Màlaga, no? Quan penses en el Màlaga penses en un gegant, sí, en un estadi, sí, que poden omplir amb, sí, 40.000 o 45.000 persones i amb una afició que sempre ha demostrat que segueix el seu equip de forma massiva. Llavors penses en el Màlaga i penses que un dels seus capitals, més enllà del seu equip, del seu futbol, és que tenen un seguiment darrere i una afició que omplirà el camp. I això ho veus com algo positiu, doncs veiem el nostre també com a positiu, és a dir, aquesta pressió que té l'equip de pujar, el club, de la necessitat de tornar al futbol professional, jo crec que ha de jugar a favor, no? I és el que s'ha de gestionar, que no te posi pes a les botes i que el que faci és enlairar-te, no? Diumenge, allà, a Ceuta, què és més important, marcar o que no et marquin? Realment no ho sé. Sí, és veritat. Doncs si no ho saps tu, mal negoci. A mi hi ha coses que m'agraden d'aquest play-off i de coses que feien abans que jo veia incomprensibles. El primer, m'agrada molt que premiïs l'equip que ha quedat per davant. Molt bé. I que si no passa res, és a dir, si ara acabés així, passaria el Nàstic. Sí, 0-0-0-0 passa el Nàstic. Passaria el Nàstic, és segon. Per mi això és important. No hi ha penals. El segon, el tema dels gols a favor fora de casa. Sempre he pensat que era un avantatge per l'equip que jugava el segon partit fora de casa. Sempre ho he pensat, perquè tenia un avantatge. És a dir, quan sabia que havia d'anar, perquè vas perdent, i vas anar a buscar un gol, perquè vas per darrere a camp contrari, el gol aquell valia doble. I, bueno, per mi és algo que també han tret i per mi és positiu. Posant en valor això, doncs jo crec que veurem un partit tancat, suposo, un partit en el que el Nàstic buscarà arribar en bona situació per definir a casa, i no sé si un empat a 0 és el mateix que un empat a 2, ara mateix sí, abans no, sí. Si està bé que et facin gols o que tu facis, no ho sé. El que sí que tinc clar és que per mi tot el que sigui tornar d'allà sense perdre serà un bon resultat. És a dir, un empat seria un bon resultat per intentar definir aquí amb el nostre ambient, amb l'afició. Sí, i clar, perdre, independentment del resultat que sigui, per mi no, sempre allà t'obliga molt més, t'apressiona i vols fer potser moltes coses davant de la teva gent sabent que has de guanyar. Per mi és important, sempre se't decideix en el segon partit, però el primer jo crec que és per posicionar-te, per no cometre errades, i jo crec que veurem un Nàstic que voldrà arribar en bones condicions al següent partit, i segur que tindrem un Ceuta que, clar, tampoc te pots deixar anar molt. Té bons jugadors, segur, amb aquest grup ha competit bé, però tampoc crec que vagi a tomba abierta, com diuen, no? És a dir, sempre vas mesurant una mica i esperant que es defineixi. Això afavoreix el Nàstic? Jo crec que sí. Però, bueno, de vegades, la por que em dona d'aquestes situacions són que quan vols contemporitzar, quan vols que passi el temps una mica, sí, i que ja arribarà el partit de tornada, doncs de vegades te despistes una mica de lo que has de fer, no? I jo crec que el Nàstic ha de buscar sortir en bona situació, i com hem dit, una bona situació per mi, arribar aquí per definir amb un empat al partit d'anada doncs estaria bé, i bueno, si pots treure un resultat millor, perquè no, al final jo crec que veurà un partit tancat en el que el Nàstic no voldrà cometre errades, no voldrà hipotecar el partit de tornada i voldrà aprofitar tot el que ha fet bé aquesta temporada, defensar molt bé, jugades d'estratègia, dos, tres ocasions que pugui tenir, i ser un equip molt sòlid. Si acompleix aquestes constants, no crec que el Ceuta sigui un equip del nivell del Depor, del Castelló, com per passar-te per sobre. Si no et passa per sobre un equip com aquest, doncs veurem. Sempre és molt important les circumstàncies, tot el que pugui passar inesperat i que pugui influir en el desenvolupament del partit. Si et ve una cosa en contra, una circumstància en contra, una errada, sempre hem dit, l'equip ha de mantenir la calma, al final has de pensar que és una eliminatòria llarga de 180 minuts i bueno, al final jo crec que has de gestionar això, però crec que l'equip està preparat, va fer un molt bon partit a Barcelona, jo crec que això, la importància que té això, no? És a dir, sí, la diferència que hi ha, no només guanyar, sinó la bona imatge que dona l'equip, tothom ja, a mi quan van parlar, hòstia, que bon partit a Barcelona, que bé que arriba l'equip, doncs tot això és algo que te retroalimenta,
internament també, per la gent, per la il·lusió, es veure com el partit d'aquest cap de setmana també hi havia allò, aquell xup-xup. Sí, sí, gairebé 10.000 persones al camp. Per això, jo crec que tot això suma i se crea aquest ambient de que positiu, no? Toni, això són dues eliminatòries, anada i tornada. Primera al camp del Ceuta, després la tornada amb horari encara per definir. Suposo que és qüestió d'hores. No em cridis el mateix. No. Vale, vale. No parlis de l'horari. Perdó, demà, disculpa. En cas de superar aquesta primera eliminatòria, jugarem contra el guanyador del Ceuta Fortuna a Màlaga. Et diu alguna cosa, això? A mi em diu que no porta res pensar en el següent pas. Jo crec que és tan difícil i té tanta importància, té prou importància l'eliminatòria contra el Ceuta com per pensar el que vindrà després. Sí, ho penses, perquè mires el camí. Clar, tothom sí, mira, bueno, sí, com, no, jo estava mirant ara Roland Garros i mirant el quadre de Nadal fins a la final. I i dius, bueno, però has de guanyar Esperes primer. I ja van posant el que pensen que passarà. Clar, clar. Doncs això també ho fent, no? Perquè dius, mira, al lado del quadre, com diuen, està el Màlaga i el Celta. És evident que ho mires, és evident que és una final a 4, és això? Sí, sí. Una final a 4, sí. I has de mirar el que tens, però jo crec que ara mateix a l'horitzó, per tothom, per l'afició, per l'equip, per l'entorn, per tothom, partit de Ceuta, fer un bon partit allà, mostrar-se competitiu, refermar tot el que ha fet l'equip al llarg de tota la temporada i les coses que ha fet bé, posar-les al camp, i si posa tot això al camp, veurem un partit de tornada al nou estadi en el que es defineixi i amb moltes opcions per l'equip. Doncs jo no t'explico si et pregunto pel Ponferradina a Córdoba i l'Ibiza a Barça Atlètic. Què? De què m'estàs parlant? Hi ha un altre al costat del quadre. Hi ha una altra part del quadre, efectivament. No, però realment és... Bueno, són bonics, els play-offs estan molt bé, hi ha tensió... El format aquest, vam parlar-ho, però això t'agrada, el format aquest. A mi m'agrada el format de premiar el primer classificat. Sí. De fet, jo he vist amb aquesta categoria, t'estic parlant de fa molts anys, primers classificats que han quedat primers de 20 punts i el primer partit del play-off ja estaven és veritat, amb una errada, és a dir, s'ha de premiar la primera posició, i després jo crec que és bonic el format de jugar eliminatòries, de que tothom pugui tenir la sort de veure el seu equip jugar a casa. Aquell play-off en una seu no m'agrada gens, però no li agrada a ningú. L'afició de poder gaudir d'aquest premi, de veure el seu equip jugant-se a les garrofes a casa el primer partit de l'eliminatòria, i esperem que el segon també, i que pugui ser el partit decisiu, i jo crec que això és el bonic, esperem tota la temporada. I em sembla que per això deia que s'ha de gaudir d'això, és a dir, perquè no cada temporada arribes a assolir això, i al final sempre diuen, no, sempre te'n recordes dels que guanyes, dels que pugen. Jo crec que ben bé no és així, sempre ens enganyem una mica. Ens recordarem d'aquest equip, de la bona temporada que ha fet, de l'excel·lent temporada que ha fet fins al final, dels bons partits que ha fet, de lo competitiu que ha estat, i després, si hi ha el premi, doncs evidentment passarà a la història com un dels equips que ha pujat. No hi ha tants equips, ho recordaves ara, 3 de 15. Sí, sí. Però la feina, com he dit, per mi ja està feta, i ara el que toca és posar la cirereta, no? De fet, m'has fet pensar molt en això ara, quan et deia el millor nàstic en aquesta categoria. Va ser el de Jordi Gonzalvo a 90... I jo el recordo perfectament. Però recordo com un equip de... Per això sempre diuen, no, és que te'n recordes... Doncs no, te'n recordes del Brasil del 70... Del 70, evidentment que va guanyar, però te'n recordes del Brasil del 82 a Sarrià contra Itàlia? Sí, és veritat. I no van guanyar. No, és veritat. I te'n recordes de molts equips que no han assolit l'èxit. Amb això què vol dir? És a dir, que en recordant d'aquest equip, que les xifres que ha fet són per mi històriques, que és un dels millors equips del Nàstic en aquesta categoria a la seva història, els números estan allà, fer segon jo crec que no és gens fàcil, i ara, sí, algú dirà, tot això es condicionarà en si acaba pujant o no acaba pujant. Doncs bé, no. La feina fins avui, 38 partits, que era el que tocava, ja s'ha fet. I ara toca jugar una final a 4 i sabent totes les circumstàncies que poden influir en aquestes situacions i lo difícil que s'assoli l'èxit, perquè només puja un de 4. Sí. Però jo crec que aquest equip està preparat i el balanç que es fa de la temporada, per mi, ja està fet. Em queda una qüestió, no té a veure amb el Nàstic, però sí que té a veure amb la família on està el Gimnàstic de Tarragona, que és el futbol català. Deixa'm-ho dir. Primera federació, han baixat el Sabadell i el Cornellà.
de segona federació a primera federació no puja cap català. De fet, els quatre eliminats a la primera ronda. L'Espanyol jugarà la promoció d'ascens, però no ha aconseguit l'ascens de categoria. El Barça ja saps com està, també. Tenim un problema? Jo no sé si és un problema global que podríem veure com un conjunt de situacions. No estic segur, però sí és cert que crida l'atenció, no? És a dir, crida l'atenció que una federació com la catalana, amb el potencial que hi ha, amb els equips, amb el futbol base que hi ha, tan potent, amb els bons entrenadors que hi ha, que surten d'aquesta zona, doncs que no s'acabin de consolidar. No sé si no hi ha una prou inversió, no hi ha... No ho sé, és algú per analitzar de forma molt profunda, perquè veiem que els costa entrar en el futbol professional, els equips de la Federació Catalana, en aquest cas el Nàstic està lluitant per tornar, però no hi ha equips en aquesta categoria, en segona no hi ha, no? No, l'Espanyol. I és un club que hauria d'estar a primera. A primera, correcte. I clar, ho veiem com una situació anòmala per l'Espanyol. O sigui, l'únic és el Girona, la temporada del Girona, i el femení del Barça. Sí, de fet, el Girona és l'únic equip aquesta temporada que en el futbol professional ha assolit els objectius i de forma amb escreix, no? Sí. Però sí, és cert, no sé si hi ha un problema de futbol català, no sé si hi ha un problema de inversió, no crec que sigui un problema de preparació, no crec que sigui un problema de futbolistes, no crec que sigui un problema de nivell d'entrenadors, jo crec que és més un problema de com encabir aquest nivell del futbol formatiu que hi ha, com el salt, i jo crec que sobretot l'organització dels equips, no tant dels professionals, que ja tenen una estructura professional ben muntada des de fa temporades, i hem vist el salt que ha donat a nivell qualitatiu un equip com el Girona, a nivell d'organització, perquè tot això que ha passat té a veure amb tot el que se fa per darrere. Per això diem, les casualitats no existeixen. Una gran inversió, però després una gent molt preparada, un organigrama i unes responsabilitats ben definides, una gestió esportiva que gestiona i que pren decisions, una direcció que gestiona el dia a dia de l'equip, però no a nivell esportiu, sinó a nivell d'entitat. Bueno, tot molt ben muntat, i això es reflecteix en els resultats. No sé si és tant això, no? És a dir, perquè crida l'atenció que Sabadell, Cornellàs, que portaven moltes temporades al futbol com a mínim a segona B i a primera ref, doncs, i inclús el Sabadell al futbol professional, doncs és una llàstima que hagin descendit. Jo crec que és més d'inversió, d'estructures, i és algú que s'ha de repensar. Sí, sí, em sap greu, perquè en definitiva baixen el que era l'antiga tercera divisió. Sí. No ens enganyem, baixen a l'antiga tercera divisió. Toni, setmana vinent més. A veure si... Jo m'estaré traient les lleganyes. I millor. Espero que sí. Perquè s'ha fet una mica llarg aquest final de temporada. Sí, sí, no? Tens raó. No? I ara estàvem esperant, no? Que... Ja, fa dies que sabíem que estaríem doncs allà. Ara, sí, la gent trempada amb l'equip. Sí, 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 que... sí, sí. Però esperava el Lugo. Ja i ja arriba. Ja ara ja arriba. En un mes de passió. Ja està. Toni, fins la setmana vinent. Molt bé.